Ara els deixo un moment, abans d'acomiadar-me, amb el Jaume Reixat, que ens porta la portada del Triangle. Endavant, Jaume. Hola, molt bona tarda, nit, des de la redacció del Triangle, per explicar-vos una setmana més què sortirà demà en la revista que hi trobareu en els quioscs d'arreu de Catalunya. Ja he explicat aquestes últimes setmanes que això de les eleccions del Barça és un volcà cada cop amb més efervescència. Doncs bé, perquè no decaigui, i després dels aconteixements de les últimes hores, amb la detenció i alliberament del president Josep Maria Bartomeu, expliquem que un dels candidats, Joan Laporta, hem investigat les seves empreses i resulta que és tan mal gestor que el registre mercantil li ha tancat fins a 9 empreses perquè resulta que no presenta els comptes. També expliquem, investigant la fortuna del senyor Laporta, que el seu gran pilotasso o bragatasso va ser quan va aconseguir 10,1 milions d'euros de la dictadura de l'Uzbekistan, ja que s'havia lligat a la filla del dictador. Bé, per continuar amb els continguts del Triangle, també n'expliquem una d'important, i és que en les converses enregistrades per la Guàrdia Civil en el sumari del cas Volhov surten converses d'amics de Puigdemont que diuen textualment que està acabat, que ha estat un fracàs. I això no va desencaminat perquè respon a la situació política en la que actualment es troba el resident de Waterloo. I ja per acabar, una victòria del Triangle més. Hem denunciat que hi ha un programa de TV3 que es dedica a insultar a les persones que participen en els debats amb la reproducció de tuits d'odi. Bé, després de les denúncies del Triangle, això s'ha acabat i s'ha tingut d'empassar el senyor Xavier Grasset aquests missatges d'odi que passaven a través del seu programa. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Si us interessa, ja ho sabeu, demà als quioscs. Endavant i canya! Moltes gràcies, senyor Jaume Reixat. Canya demà al Triangle, als quioscs de Catalunya.